del món màster. Per arribar fins aquí he hagut d'entrenar cada dia, des de categories, benjamins, alevins. Hola, sóc el Nacho Malagarriga i per arribar a ser el capità del primer equip, quan era cadet ja vaig començar a entrenar molt fort amb els absoluts. Hola, em dic Judit Canellas i per ser campiona de Catalunya i cinquena d'Espanya, quan era infantil sortia corrents a l'escola per venir a entrenar, m'encantava. Hola, sóc Marc Guarnido. Per arribar a ser el porter del primer equip a Divisió d'Honors, des de l'havia entrenat molt fort. Hola, sóc la Raquel Maldonado i per poder guanyar una fase d'ascens, quan era infantil havia d'entrenar fins i tot els dissabtes. Soc en Jan Llorenç i per poder aconseguir 3 ascensos amb aquest club, des dels 17 anys, després de juvenil, venia en bicicleta des de Barcelona fins a Sant Feliu. Hola, sóc Dani Sabina i per ser campió en relleus de Catalunya i subcampió en proves individuals, quan era petita categoria pre-benjamí, he hagut d'entrenar molt. La meva mare sortia corrents a la feina per portar-me i venia amb moltes ganes. Hola, sóc la Mireia Bargalló i per ser campiona d'Espanya juvenil, quan era cadet m'havia de llevar a les 6 del matí per anar a entrenar. Hola, sóc Adrià González i per ser tercer d'Espanya i 4 vegades campions de Catalunya, quan era júnior entrenava durant 10 sessions setmanals. Hola, sóc la Laura Roca i per classificar-nos a la Copa de la Reina quan era juvenil havia d'entrenar doble sessió. Soc Rubén Martínez i per ser cinquè d'Espanya, quan era de vi, entrenava 2 sessions per matí i per la tarda. Deixeu Que els petits També puguin entrenar. Toma 1051. Hola, sóc Laura Roca. Hola, sóc la Laura Roca. Hola, sóc la Laura Roca. Hola, sóc la Laura Roca. Hola, em dic Laura Roca. Em podeu comprar un banyador, si voleu. Hola, sóc la Laura Roca. Hola, sóc Laura Roca.